Primer que tot, comencem més, fiqueu-vos còmodes a la cadira. Bueno, jo no sóc, bueno, he agafat eines de... Quasi que aquest taller és com un collage, perquè m'agradaria pensar aquest taller com un collage, que agafes una mica de tot i llavors hi ha coses que tenen que veure més amb el ioga, amb la dansa, amb la performance, però no m'agradaria ficar-me en la posició d'un expert, no sóc un expert. M'agrada més la posició d'un activador o del que està pensant les regles del joc, dels jocs que farem per avui. Que són, no són fixes, si en algun moment, no sé, per el que sigui, vol fer un pas enrere, endavant, cap persona està obligada a fer res. Bueno, això sona molt dramàtic, tampoc faré molt coses molt dramàtiques ni res, però bueno, m'agrada dir això perquè no hi hagi com... A vegades quan es fan com coses col·lectives, hi ha gent que té la sensació com d'una pressió i m'agradaria alliberar d'això, perquè també ballarem i si algú té vergonya no passa res, pot tancar els ulls o pot quedar fora i mirar o això, però bueno, també m'agradaria un altre cop convocar l'energia que us ha portat aquí per gaudir d'aquest matí i gaudir de nosaltres mateix. Bueno, primer ens fiquem en una posició còmoda, tanquem els ulls i inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Vull que observeu com està el vostre cos avui. Està relaxat, està dur, està blandito. Fem un escaneig de tot el cos. Comencem per els peus. Com estan els peus? I anem pujant. Cadascú al seu ritme, a poc, fins que arribem al cap. És com si tinguéssim un escàner que va pujant i és la nostra atenció. Ara vull que respireu amb el ritme que jo us aniré dient. Respirem, inhalarem en 4 temps. Començarem per la nariz. 1, 2, 3, 4. Aguantem una miqueta i traiem l'aire en 4 temps. 1, 2, 3, 4. Inhalem en 4 temps. 1, 2, 3, 4. Guardem la respiració i soltem en 4 temps. 1, 2, 3, 4. Ara, sin comptar la respiració, vull que us fixeu en l'aire que entra i surt de la vostra nariz i entra en els vostres pulmons, en la sensació, el canvi de temperatura, si teniu pèls als nassos, teniu aquesta sensació. I si ve algun pensament de fora, jo que sé, de, hòstia, he de comprar això,
He de fer tal cosa, he de trucar a algú. No lo bloquegeu, però tampoc li doneu força. Deixeu que passi. Això tots els pensaments que teniu. I fiqueu atenció a la vostra respiració i donareu un parell de minuts perquè cadascú estem amb això, amb el respirar. Bueno, ara anem tornant a poc aquí, anem obrint els ulls i farem una mica d'escalfaments. Primer movem cap a la dreta, a l'esquerra, fem voltes. Si, a vegades, si teniu com un nus a l'espalda, doncs moveu-lo a veure com et sents. Si fa molt mal, no, però a vegades una miqueta de mal va bé per l'esquena, com de... Fem cap endavant el cap. Cap atrás. Cap a la banda esquerra. Cap a la dreta. I aixequem les mans, així, com cap a dalt. I així estirem el màxim que podem, com estirem l'espalda, i després fem cap endavant i fem una mica de... com es diu això? De curva amb l'espalda. Anem cap a dalt. Un altre cop. Ho farem 5 vegades. 2. Tres. Quatre. Cinc. Farem, si fiqueu la mà cap a la dreta i feu una miqueta així al cap, cap a l'altra banda, notareu com... I si feu el cap així cap a l'altra banda del braç, notareu com s'estira tot això. Ho movem una miqueta cap endavant i tornem a la posició. I després tornem aquí. Bueno, fem a l'altra banda. Cap a la banda, cap endavant. Cap atrás. Bueno, i continuem així per activar més el cos, una mica més d'activitats. Primer farem... Ah, bueno, guai. Això ha fluït. Farem... Bueno, sí, continuarem amb els estiraments i després també vull com ficar una mica més, no sé com dir-ho, com ficar tensió a dos punts, que, o tres, que és la cadera, que normalment no... No sé, bueno, depèn de la gent, però d'aquí ve molt moviment de tot el cos. Com de... I de fet, per mi, part de connectar amb la naturalesa té a veure amb moure la cadera. I després és un altre moviment que a Occident tampoc fem tant, que és això, com mover el... Però això ja anirem. I llavors fem cap a dalt, al màxim que podem i fins i tot ens... I baix. Un altre cop. I baix. Mira, ara anem a... Abreu més o menys els peus al nivell dels ombres. I feu des de la cadera, no des de l'espalda. L'espalda va recta, cap endavant. I baixeu fins a on podeu. Després, si podeu tocar els vostres peus, i si no, no passa res. L'important és que sentiu l'estirament a l'espalda baixa, amb l'espalda recta, si podeu. O sigui, és millor que esteu així, que esteu així. Llavors, és millor no arribar tan baix. Comptem fins a 5, inhalem. Soltem, inhalem, soltem l'aire, inhalem, soltem l'aire, inhalem, soltem.
pugem. Fem un pas, agafeu espai si necessiteu. És important que la rodilla no surti més a dalt de les vostres peus. Anem baixant tot el que podem. Cada cos amb el seu, segons el que feu o com podeu. Cadascú tenim unes coses que em costa més i escolteu el cos, perquè és important no fer-se mal ni res. Ara baixem la rodilla. I si podem mirem cap a dalt, estirant una mica l'espalda. I tornem, ens aixequem i fem amb l'altra. Baixem. Primer sense corbar l'espalda, espalda recta. I ara baixem i corbem. I mirem cap a dalt. I pugem. Bueno, ara tornarem a fer això, a rebotar una mica. Baixeu una miqueta les cames per tindre més moviment. Això molt bé. Bueno, ficaré una mica de música per animar. Bueno, agafeu espai i fem primer. Així per anar. Ara farem un, dos. Ui, m'he equivocat. I el que les deia la cadera, farem el primer d'una banda a una altra. Ara cap endavant i cap atrás. Trateu de sentir la diferència de quan és d'aquí o d'aquí. Llavors fem cap a la dreta, cap endavant, cap a l'esquerra, cap atrás, dreta, endavant, esquerra. Fem poc a poc. Ara anem ficant el ritme. I podem ficar un accent cap a atrás. Quan passem atrás fem pam. Ho podem fer també ara cap endavant. Vanessa. Ara cap a l'altra banda, en l'altra direcció. És normal que una direcció a vegades costi més que l'altra. Fem endavant, dreta, esquerra, perdó, atrás, dreta, endavant, esquerra. Ara fem més continuat. Ara fem-ho més fluid. Ara el ritme de la música. Ara. Anem a imaginar que tenim un fil i fem. I ara cap endavant, cap a la dreta, cap a atrás, cap a esquerra, cap endavant, cap a la dreta, cap a esquerra. Ara continuat. Ara li podeu ficar més al ritme. Ara cap a l'altra banda, cap endavant, cap a esquerra, cap atrás, cap endavant, cap a les... Ara fem més continuat. I ara podeu ficar, com fèiem el cul que fixava en accent, també es pot fer així com cap atrás, ara cap endavant. Ara ho podem fer més lliure. Bueno, també podem fer així.
I ara podem anar barrejant el moviment de la cadera. I a poc a poc anem arribant a un moment de... anar arribant al ball. Si podeu anar com soltar les mans. I que el mateix salt us porti a moure altres parts del cos. Aneu ficant el cap, ara una mica de curt. I ara podem anar per a l'espai. Podem fer voltes. Recordeu de ficar per soltar aquestes parts del cos, la cadera i el pit. Recordem que l'objectiu és sudar i pujar el cos. I us heu de recordar de respirar. A veure, anem tots cap allà. Ara cap... Venga, para. Sí, no. Ahora, anem fent aquest moviment. Canvia de música. Ai, heu sudat, no? Bueno, caminem per no... que si parem de cop pot ser perillós. Respirem profund. Bueno, hem arribat al nostre objectiu, que tindre calor, suar i pujar el cor, no?